Garrotger i el nostre amic Toni Mulet, Amulet. Navegàvem pegaït i amb el cor tot compungit sense veles ni ornaments i remant contra corrent. Un record m'ha despertat i ses passes m'ha guiat a un estrany i dolç camí familiar com el destí. Recordava uns cabells volant els teus, recordava l'olor dels dies clars, recordava el plaer de ser infant. Les coses que hem deixat per ti. I a la fi d'aquest camí hi ha un vell cantant-me a mi i cantava cor al vent. Oh, please be water, my friend. Recordava uns cabells volant els teus, recordava l'olor dels dies clars, recordava el plaer de ser infant. Les coses que hem deixat per ti, recordava uns cabells volant els teus, recordava l'olor dels dies clars, recordava el plaer de ser un infant. Les coses que hem deixat per ti, reviure amb els colors d'un sol brillant, reviurem despertant d'un son tan llarg, reviurem i serem molt més grans, que ara som camí de tu. Les coses que deixem per ti, per Antoni Mulet, Amulet, gràcies per estar aquí. A vosaltres faltaria més. No ha deixat per ti res, no? No, res de res. Tot s'agafa bé. Tot s'agafa ben fort i no ho deixis per ti. Guanyador d'Esport Rock 2021.
Enhorabona. Gràcies, moltes gràcies. Per començar, gràcies, sí. Enhorabona. Però és raro, no? O què? És raro, sí. És raro, no sé. No sé. És raro en el sentit de dir, està molt bé, però a més, qualsevol que posi pegues a la teva música, doncs, Sí. moltes vegades s'ho perd, no? Però, clar, és dir, quan parles de pop rock, doncs potser no associes un quin tipus de música, no? Sí, jo ho he sentit, vas una mica més un altre ritme, una altra cosa, no sé, és dir... L'he saps? sentit el comentari aquest de... Però va guanyar aquell lot, però si hi havia ses bandes, i ses bandes sonaven una banda, no? I ell anava tot sol, però no sé... Bueno, al final hi ha gustos per tot, no? I crec que l'any passat també la tendència últimament segur que d'aquesta tornada arrencades pop rock és que guanyin artistes en solitari, segur. Sí. Segur que és això el que va ara. Sí. És una mica estrany. Bé, és una mica estrany, no sé, és dir, bueno, és el que hi ha. És dir, si al final el jurat tria aquesta tendència, bueno, doncs al final les bandes també s'hauran de repensar, no? A veure com se presenten, no? És vera que crec que hi ha una tendència en general, ja no només dins el concurs, sinó en general dins la música més actual de fer les coses en formats més reduïts, ja sigui tot sol, no és vera que no és una cosa que vagi estant, però en formats de duo, trio, que hi havia també Yoko Factor, que també duen un format molt interessant, i Peligro, que xerràvem abans, que toquen aquí en el Gremi, que també tenen un format de power trio. Crec que aquests són els formats que ara una mica més són més bons de dur i més bons de passejar, i és vera que la banda aquesta més gran, més de rock and roll típica, de 6 persones damunt l'escenari i allà donant tot, pues això és vera que igual bueno, la tendència ho està duent per una altra banda, no? Ja si els Rollins no toquen, ja no... Exacte. Tenim un convidat també per parlar d'aquest tema. Antonio Forés, Pincho, què tal? Hola, bon dia, què tal? Bon dia. Membre del jurat d'aquest Pop Rock 2021. A ti te sorprendió? T'ha sorprès que Amulet sigui el guanyador d'aquest Pop Rock o no? No, y este año no he sido miembro del jurado. Tuve la suerte de serlo el año pasado. Este año he estado de coordinador y asesor pues musical. de coordinador y asesor musical. ¿Te has sorprendido o no? No, la verdad es que la situación era muy difícil, porque después de la criba de semifinalistas, los 6 finalistas que fueron elegidos por el jurado, la verdad es que eran 6 ganadores, cada uno en su estilo. Lo que sí, la verdad destacaba Amulet por su puesta en escena, su directo. A todos nos sorprendió en la semifinal porque presentó 2 canciones de banda bien producidas, y cuando se vio en la necesidad de defenderlas en solitario, pues parecía que eso le iba a penalizar, y fue todo lo contrario. Fue una sorpresa tremenda. Podemos recordar, si te parece, que Amulet, es verdad, ganó el primer premio, por decirlo de alguna manera, o el premio Tony Reynés, ¿no? Pero Sí. Todos los demás grupos también se han llevado algo, desde la participación al Mallorca Live o la grabación. Bueno, dime. Sí, están los 3 primeros... Lo digo porque creo que es importante, ¿no? Que la gente también sepa que el concurso, se viste un poco, pero que se viste en el sentido positivo para que no haya grupos que se queden ahí descolgados, ¿no? De alguna manera. Sí, una de las cosas que intentamos fomentar son estos premios adicionales que otorgan empresas colaboradoras del sector, y que son importantes no solo por el premio en sí, sino por involucrar a estas empresas, a estos promotores, en el concurso para descubrir bandas, y no solo estos premios, sino que seguro que puedan surgir a futuro, pues, relaciones, conciertos. Y este año habían 11 premios Accessit adicionales, aparte de los 3 premios principales, que son los que otorga el ayuntamiento a través del jurado.
Bueno, que también tienen su importancia, ¿no? Que se Sí, incentive esa participación también porque puedes tener la oportunidad pues de tocar en otros sitios y también de acceder a otras bandas. Y supongo que ya pensando en el año que viene, ¿no? Sí, estos 11 premios adicionales podían ser otorgados a cualquiera de los 25 semifinalistas, Ya. no tenía por qué ser los seis finalistas, Mm. y iban desde la edición en vinilo de un single que hacíamos desde Spora Records Mm. hasta conciertos en la Fira del Disc, en el Festival Heiser, en True Spectacles, Mallorca Live, Bueno. pasando por la promoción de la propia cadena Sputnik Radio. Ujú. Era un buen abanico de premios que yo creo que era parte importante del concurso. Bueno, pues gracias por darnos tu visión sobre esta final y sobre el post-rock. Y lo dicho, muchas gracias y nos ponemos ya con visión futurista. Gracias a ti, Tino. Venga, un abrazo. Toni, i a partir d'aquí què? Pues a partir d'aquí... O què? O no canvia res? Perquè clar, és dir, dus unes setmanetes així en trull, no? Sí, mogudetet, sí. Perquè l'altre dia estaves a Lloseta presentant el disc, Sí. després actues en el Pop Rock i guanyes, demà actues en el Barna Sants, a la congregació... Non-stop, no? Bueno, Sí. sembla que s'està activant la cosa, no? És bona senyal, perquè és vera que duem uns mesos la cultura en general, però és vera que en el cas dels artistes emergents, pues, que encara m'hi considero, encara me considero artista emergent, era més difícil, no? Perquè no tenia un públic que et demani el teu concert de manera... repetida en el temps, com li ha passat, per exemple, en Changuito, que tot i la pandèmia, pues, el tio està tocant per que més que mai. Però, bueno, en el que no teníem aquesta sort, pues, és vera que mos ha suposat pues, tocar poquet, perquè les poques, o sigui, les oportunitats que potser hi ha aquí a Mallorca pels grups que comencen, pues, totes se'n van anar a Norris, i crec que se vagi acabant, que anem veient la llum en el final del túnel i que els grups emergents tornem a aconseguir aquests espais és molt bona senyal, no? Perquè crec que la pandèmia ha estat un any o un any i mig en els quals la gent que fa música pues, ha aprofitat molt per destapar la seva vena més creativa i entrar a estudi, gravar i escriure noves cançons i tal, i que això després, ara, comencem a tornar a tenir l'oportunitat de dur-ho en directe, no? Que al final és una mica el que m'ha passat a mi, que hi havia molta gent en el concurs que deia, uah, quin és ese xico, en plan, flipaven i tal. Pues una mica és per això, perquè és que fa un any i mig que estic gravant i que estic creixent com a músic, com a cantautor, i arriba l'hora de mostrar-ho en directe, ningú sap qui ets, però tu dus fent una feina de molt enrere, de moltes hores, de molts de dies, que no havies pogut mostrar, no? I quan la vols mostrar, pues, explota, i crec que això pot passar bastant. Això també vol dir que les xarxes socials estan sobrevalorades. Molt. Sí, de repente tens 2.000 seguidors o 3.000 seguidors i no hi són en el concert, m'entens? Sí, no, al final no hi ha res per descobrir un artista com trobar-te en un escenari un dia que no t'esperaves. Al final això seguirà sent la millor manera de descobrir la gent. Bueno, parlàvem, no?, de que ja s'ha estat tocant i de que ara demà també actues a la congregació, en la Marga Roger, no? I què creus que te suposarà el pop-rock? Bueno, la primera cosa crec que ja l'he començat a veure, no? És aquest punt de visibilitat que te dona el concurs. Jo crec que és un... Els mitjans te fan cas. Molts, massa. Massa. No, man, és aquest punt de visibilitat que te dona un concurs històric, no? Que al final, vulguis o no, la gent està pendent de pop-rock i no està tan pendent de mulet, si no guanyes pop-rock, saps? Yeah. És completament normal i entendible. Però, bueno, aquest primer punt de visibilitat en la gent, en el públic, al final, jo sempre m'agrada recordar que aquests premis estan molt bé i són un honor rebre-los, però al final qui valora la teva música i qui fa que la teva música sigui rentable o no, és el públic, no és un jurat, no és ningú que s'encarregui d'organitzar. En el final qui l'ha de valorar i qui l'ha de disfrutar és el públic. Però sí que és vera que la possibilitat, sobretot, de tocar a Sant Sebastià i a la Fira B són dues oportunitats que és vera que toques
estàs actuant davant la gent que t'ha de veure, davant la gent que és necessari que te vegi perquè són programadors de festivals, són programadors d'altres fires professionals i això al final crec que també és una cosa molt valuosa d'aquest premi. Perquè l'altre dia parlàvem amb el Javi Saga d'aquest tema també i deia, no, si te dicen que no, mienten, no? Tu te vols dedicar professionalment a això? Claro. Vols viure de la teva música? Faltaria d'altre, o sigui, sí, això crec que ha de ser un objectiu sense que te n'oblidi el cap, saps? Sense que se te'n vagi la vista per bandes que no toquen, no? Al final, evidentment que volem viure d'això, però la passió no hi deixa de ser. És com el mestre que se vol guanyar la vida fent feina de mestre, vull dir, no perd la passió per fet de cobrar per la seva feina, i al final, evidentment que l'objectiu és cobrar, bàsicament perquè cobrar te permet dedicar-li més hores, i jo al final el que vull fer en aquesta vida és estar all-in amb això i poder estar ara estudi, ara vaig a tocar en directe, ara no sé què, ara tal, i al final jo vull que això sigui la meva vida perquè crec que si li dedico més hores sortiran coses més xules i podré fer coses més guapes. Al final és això. Podem abusar de tu i mos fas un altre tema? Clar, faltaria d'altre. Jo et dic una cosa, no? Abans de les entrevistes sol recordar una mica la música dels convidats, no? I quan t'estava escoltant el primer tema que has tocat, no? Dic, si és que l'Spot està malament, o aquest lot ho fa exactament igual. Aquesta és la trampa. No, això és una de les coses que dius, el valor de la música en directe és el valor de dir bueno, o sona igual, o és que ho fa bé, o què tal, no? És a dir, quan no hi ha aquesta diferència que posa moltes vegades, doncs jo què sé, per exemple, un bon equip de so com els que tenen el Grammy, o que, saps, aquestes cosetes que també fan bascular, no? Però jo en la música moderna ha aparegut com una trampa, que bueno, en realitat hauria de ser lo normal, no? Però és que és una trampa, és que és un truquito d'estudi d'aquests secretos que només saben els bons ara. Que és que si tu quan graves les teves cançons d'estudi les graves de manera natural, sense autotune, sense històries, després quan les toques en directe la gent diu, ostres, si sona igual que el disco, claro, perquè en el disco la veu està com ara, no he fet res a la veu, saps? I això de vegades pareix un truquito d'estudi super secreto i al final és com hauria de ser, no? Que al final l'autotune, vulguis o no, te mata molt l'expressivitat, te mata moltes coses, i en aquesta cançó, justament la que he tocat abans, les coses que han deixat partir, jo sempre la pos com una mica impàs de la primera part del disco, la segona, quan varen gravar cronològicament, perquè va ser la primera cançó que varen dir, ostres, aquesta necessitem gravar-la en directe, guitarra i veu, i després ja ficarem el que li haguem de ficar damunt. I ho varen gravar així, i crec que li dona aquest punt de naturalitat que després, a la resta de temes, varen dir, bueno, a partir d'ara, pues, les coses una miqueta més així i una miqueta menys com les fèiem abans, no? Què escoltarem ara? Tocaré una cançó que encara no he publicat, que es titula Surt Petit. Pues, Toni Mulet, en directe aquí a Sputnik Ràdio. D'una passió extravagant de mirar lluny quan no hi veus a prop, de no cercar i voler trobar una visió clara i delirant d'un món canviant. Surt petit dels teus llençols i que sa vida no te digui mai mentides. Surt petit del teu capull i que sa por no te guiï mai els dies. Surt petit del teu renom i
que malgrat sa fosca i tot siguem feliços. Surt petit a fer l'amor. Estima el món amb devoció fins que no quedi ànima en gota de tristor. Surt petit, amulet. Gràcies. Toni, quan parla de... el manco la referència que té d'un cantautor és que ara te tocaria pues, cantar en contra del canvi climàtic, en contra de la pujada de l'electricitat, no sé, no? És dir, una mica sempre s'associa els cantautors amb la cançó protesta, no? Sí, crec que també és el resultat de la història que tenim aquí, sobretot en el nostre país i en la nostra llengua, de que els primers que varen alçar una mica de la veu en el final de la dictadura van ser els cantautors, no? I va ser aquesta gent, crec que en el final és el resultat d'això. És vera que jo una mica més la meva influència cantautors és més britànica, és més americana, una mica més aquesta idea de cantautor que sé que jo potser m'adu a fer les coses que faig o a cantar del que cant, però sí, és vera que és innegable que tenim aquesta història, però de totes maneres, igual que la tenim en cantautors, també han tingut grups protesta. Sí. Podem parlar de la Polla Records, si vols. És dir, per això. que no tenen res de cantautor. Per això, que al final... Bueno, crec que estem en un moment que se modernitza tot molt i que és un moment per perdre o per abandonar estereotips potser que teníem, no? Bueno, però també agafant d'altres, no? Estaves parlant d'aquest estil de cantautor americà que és folk, no? I fins i tot l'estètica, no? També l'agafes una mica d'aquí, no? Sí. Altres estereotips. Sí. En el final, bueno, sí, és aquest punt de digue-li estereotip, digue-li estètica, digue-li estil. En el final, jo vaig arribar aquí i vaig començar a dir que feia folk i molta gent m'ha dit, però folk? Però si això és el que fan amb el ball de bot, folk és això de la xeremia i tal, no sé què. No, però folk americà, tal, no sé què. Vull dir que en el final tothom té la seva idea sobre les paraules que utilitzem per definir això, tothom té la seva idea. Aquest folk que mos ha de conèixer moltes vegades de Campai, per exemple, no? Sí. Enviem un saludo i que és cert que moltes vegades pues, potser no s'ha conegut prou aquí, no? Sí, pot ser costat que arribi, jo crec que han arribat grups determinats i artistes determinats, però bueno, jo és vera que en el principi, per exemple, li tenia com una mica de por el concepte de cantautor, no? Perquè era com, ostres, no, jo cantautor no sóc, perquè és vera que tenia aquesta idea de cantautor, pues, d'en Lluís Llach, d'en Serrat, de tal, i tenia aquesta gent en el cap, no? I després d'aquesta gent, que aquests són els bons, i dius, vale, aquesta gent, pues, si m'atribueixen a ells, pues, tampoc me sap greu, estava a puta mare, però després tens tota aquesta gent que ve darrere, que són guitarreta, i m'agafa i me posa en un bar a pitinc i ja està. I està molt bé, però és vera que jo, no sé, com que no m'he sentia representant, no? I va ser amb el temps també d'això, de conèixer altra gent, que també és cantautora, de conèixer altra gent que fa coses amb molt de valor d'aquest món, que vaig dir, bueno, pues l'etiqueta també me la quedo, també m'agrada. Hem vist, hem comprovat, no? amb aquesta cançó de Surt Petit, no? De que la teva creativitat segueix, no? Vull dir que has gravat el disc, has presentat el disc, però això no atura. No, i cançons en temps per aturar un camió, això també t'ho dic. Que al final enguany van gravar un parell que tenia i alguna nova que vaig escriure, i van sortir 8 cançons que han tirat endavant enguany, però entenc d'abans que estan per gravar, entenc d'ara que van sortint, vull dir que no me preocupa quedar-me sense material ara mateix, la veritat. Bueno, i a més amb aquests 3 milions d'euros que t'han donat per premi. Sí, que a més hi ha l'anècdota curiosa, no? Que a l'última hora va treure la notícia, superbé, un titular així xulo, d'una frase que jo vaig dir, va, per això bon titular, que era les verbenas no pueden volver a ser los principales escenarios. Jo, vale, ok, m'agrada el titular, i després la pengen a Facebook i posa el artista cobrará 3.000 euros masiva por su actuación en San Sebastián.
I clar, no van posar que era un concurs i ja tens tots en els comentaris 3.000 euros, para eso sí que hay dinero, no sé què, en plan, joder, última hora, per favor, si torneu a publicar el que cobraré un concert, almenys deix que és d'un concurs, saps? És que hi ha molt de cantautors a les xarxes, també. Molt, exactament. Persona que canta molt, també. Sí, exacte, sí. Bueno, però te surten... anava a dir nòvies, però no, te surten més oportunitats, no? I aquestes oportunitats també, és dir, jo me'n recordo d'Esport Rock de fa molts anys, no? Que servia per poder pegar el vot, no? Perquè l'anel era què és, no? Rompre la insolidaritat i pegar el vot a la península. Això que penso que ara ja és més fàcil. Jo crec que és vera que crec que la principal diferència entre el primer i el segon premi, a part de... Crec que ja és vera que el segon no té una actuació programada dins la Fira B, però també t'he de dir que la Fira B al final podria programar... La final la podria programar com un dia del seu festival, perfectament. Sí que hi ha 1.000 euros de diferència entre el premi, crec, però crec que el premi més gros que hi ha, que la diferència entre el primer i el segon realment no està a les bases, que és la repercussió mediàtica que tens amb el primer premi, perquè tota la notícia que xerra del pop rock durant la setmana després no diu els tres premis, no diu els tres premiats, no diu els tres primers, diu el primer. Crec que això al final és la diferència més grossa entre el primer i el tercer. Però és vera que abans quan t'escoltava Pinxo, que crec que el concurs una cosa molt bona que té és que reparteix molt bé els premis, reparteix molt bé el gasto que ha invertit en aquest concurs, està molt ben repartit en tothom que participa, perquè l'altre dia passàvem comptes amb uns amics i és vera que quasi se gasta més en pagar les actuacions dels artistes a semifinals i final que donant premis. I això m'apareix que és una cosa molt, molt lloable d'un premi, perquè perfectament podrien dir, bueno, no cobren res, ho ficam tot a premis i en lloc de dir que donen 3.000 euros de premi tenen que donar 6.000 de premi i quedes molt millor i tot sona molt més guapo. I en canvi la feina que no és tan fàcil és de pagar els artistes a cada actuació, per poc que sigui, perquè almenys el concert li surtin els gastos pagats. Crec que això també... I també jo crec que hi ha una cosa fonamental, jo tenc una queixa en aquest sentit, però que és que sí, hay que quejarse. Marito. Si hacen las cosas bien, hay que quejarse igual. ¿Entiendes? Porque quiere decir que las pueden hacer mejor. Sí. Entonces, sí, esto es ley de vida. No, que crec que lo important, i això va començar l'entrevista així, lo important és atreure en el públic. És dir, que lo important de tot això és que la gent ho conegui. Dir, no que se quedi en 150 participants, 6 finalistes o no sé quant de semifinalistes, no? Sinó que probablement tingueu públiques a les vostres actuacions, no? Allà on siguin. Demà, què veurem en Namarga? Demà anem a la congregació a la Pobla, serà un concert íntim, la veritat, una coseta... Ni amb el mateix format que vaig anar a la final, per tant, si qualcú se va quedar amb ganes de veure qui va guanyar, que va passar a la final, pues estarem en el mateix format, exactament, i res, serà un concert, jo crec que serà un concert molt guapo. L'espai de la congregació, per qui no el conegui, és un espai molt, molt petitet, en plan molt acollidor, que el vaig anar a visitar l'altre dia i és vera que te fa ganes d'entrar-hi, te fa ganes d'entrar i te fa ganes de seure-te i veure què passa, amb un escenari molt, molt xulo que han muntat allà i res, serà un concert això íntim i molt proper, crec. Toni Molet, moltes gràcies. Ha estat un plaer poder parlar amb tu aquest matí. A vosaltres, un plaer.